Bones! Benvinguts un altre cop al meu canal i com promès, avui faré la història del Bruce. Hem de començar l'any passat i bàsicament que hi havia una persona que m'havia informat que hi havia una camada de gossos a un poble del voltant de Tarragona que estaven en unes pèssimes situacions i estaven molt malament. Després ho vam comentar amb els que vivim a casa i vam decidir almenys anar a veure com són. Vale? Quan vam arribar allà, el conegut em va dir, mira, són allà i intenta negociar. I això, vam anar allà, vam veure el gos, una preciositat, podeu veure aquí dalt com era el primer dia que el vaig veure. Tenia només 2 setmanes de vida, o sigui que li vaig tindre que donar llet, molts medicaments i tot una mica, però sobretot me'n recordo que era llet, perquè el pobre gos estava brut i ple de pols, fang i bueno, això, vale? Després vam negociar amb aquesta persona i bueno, no va ser molt complicat ni res d'estil, va ser realment fàcil. Estic molt agraït a la meu conegut perquè sense aquella persona pues, no tindria el gos i l'experiència com a tal de això doncs no la tindria. Després vam estar a casa, bueno, ho vaig anunciar a la família, molts contents tota la família, i després, doncs per culpa de certes coses que van passar, es va ficar malalt i va estar doncs fàcilment un mes pues, anant a veterinari fins que es va recuperar. I el pobret, bueno, ho patia. Però després del mes aquest, quasi 2 mesos, doncs s'ha recuperat i ara ja està bé. Ara mateix el Rocket Dog, o Bruce, té 11 mesos, el mes que ve farà l'any, ell és del 10 de juliol i, bueno, comparteixo el cumple amb ell per 8 dies, o sigui, jo soc del 18. Així que això. Doncs això, vale? I actualment està així de gran. Comparat amb les fotos que heu vist abans, doncs això. Agrairia moltíssim, i ell també, que us subscriviu al meu canal, vale? Doneu like i comenteu qualsevol cosa que us vingui al cap, que sigui respectuós. Així que moltíssimes gràcies a tots i totes per estar allà cada dia i mirar els meus vídeos. El Bruce ara ja està bé, ja està a tope i adeu.